Um, ho hem de fer amb aquell estil que ens va anar també la negociació amb el PSOE per formar uh, el govern de Madrid. Negociació amb un grup, vull recordar que va perdre les eleccions de manera clamorosa davant del Partit Popular, tot i venint de governar Espanya. Negociacions amb un partit que, tot i perdent de manera clara les eleccions a l'Ajuntament de Barcelona, avui governa l'Ajuntament de Barcelona. Ho dic perquè tampoc no ens hem de deixar dir que aquest intent nostre de voler encapçalar un govern no té legitimitat, molt menys d'aquells que precisament reivindiquen la legitimitat, que la té, dels seus governs en minoria en els parlaments o en els ajuntaments. Això és, això és així. El senyor Sánchez té un govern en minoria, perquè els, els socis de govern no sumen majoria absoluta. I per poder tirar endavant les coses les ha de negociar amb un grup que està a l'oposició, que som nosaltres, i altres grups. Aquest és el joc que la democràcia permet. Tot aquell que intenti deslegitimar aquest joc, de fet, ha d'estar deslegitimar la democràcia. I l'hem de contestar amb tota contundència. Ens afecti a nosaltres o afecti a un altre. Si el senyor Illa fes un govern en minoria seria tan legítim com el nostre. No li faltaria cap bri de legitimitat, però a nosaltres tampoc. I aquesta línia sí que no ens la podem deixar dir. Aquí sí que hem de ser especialment didàctics també a la ciutadania. Hi ha una part de la gent que està esperant que ens en sortim. Hi ha una part que no. Però hi ha una part que ens està esperant que ens en sortim. I gent que no ens ha votat, també. Pensem en ells, també. Tinguem una actitud aquests dies el menys sectària possible, el menys partidista possible.